I accedir a Cala Deià serà més fàcil a partir de ben aviat. L'Ajuntament està fent obres a l'aparcament perquè sigui més fàcil l'entrada i la sortida de vehicles. També està construint una passarel·la per als vianants. Les obres estaran acabades en unes setmanes. L'accés a Cala Deià està en obres. L'Ajuntament està reordenant la zona de l'aparcament i construint una rodona perquè els vehicles puguin voltar. També hi està fent una passarel·la per donar més seguretat als vianants que baixen a la cala. Antes no hi havia parat aquí i el que han fet és estirar el muró sense llevar-li terreny en el torrent. Va, han fet la paret plana, el lloc de talusada, i haurem guanyat tot això, que anirà bé pel pàrquing i se farà un passeig peatonal. Les obres costaran més de 200.000 euros i han rebut el finançament del Consell de Mallorca. El consistori assegura que és una actuació molt necessària. L'aparcament no tenia un vial on anar els peatons, vull dir, tu aparcaves el cotxe i anaves per mig dels cotxes. Afortunadament mai ha passat res, però bueno, la nostra feina, pens que dels governants és posar solucions en els problemes antes de que passin. Les obres havien de començar el passat mes de gener, però un problema en la licitació del plec de condicions les va retardar al mes d'abril. Està previst que aquestes feines acabin el mes de juny.